Els músics apareixen a l'escenari amb un gran bagul ple de dondonuhum per entregar-li a la Coloraines. Aquesta noia de moltes cues al cabell i molts colors va compartir la diversió i les aventures d'aquesta gran caixa amb tots els nens i pares que van voler gaudir de l'animació infantil. La caixa només s'obria amb el crit de la paraula màgica, dondonuhum, i cada vegada que aquesta s'obria apareixia un nou objecte amb una història i una cançó darrere. Amb els objectes que van sorgir de la caixa, els Apequinampa van oferir un munt de cançons populars, cançons infantils que han perdurat al llarg del temps, però que segueixen triomfant a les escoles de bressol i parvulari. Alguns títols ja us els podeu imaginar, Sol Solet, La lluna a la pruna o Paf, el drac màgic. Això sí, tots aquests clàssics de l'animació infantil van passar pel filtre dels intèrprets del matí, que van fer sonar aquestes cançons amb el toc més Apequinampa.